tenen un gran musical a l'estil dels que fan a Londres i a Broadway, ens atrevim? Sí. Tema. Busquem, on s'ho va dir, escolta, no trobem el tema. I si fem Maricel? És un somni, és un dels somnis que tenia en aquest món, diguéssim, pendent per complir. Jo encara recordo ara, l'any 88, el primer dia que es va posar en peu i vam veure tots el moment de l'himne dels pirates. I jo crec que tots els que estàvem allà es van posar la pell de gallina. És el moment que dius, ostres, momento. Les cançons com Les veles s'inflaran, doncs són cançons que els hi ha passat el millor que li pot passar a una cançó, que és que la gent es pensa que és una cançó popular. M'imaginava un autocar que travessa la Cisjordània, on hi ha un ministre o un exministre israelià, i no sé què, que van a un tibus a fer una visita, i allà doncs hi ha un grup, o van a casar, si voleu, el mateix, i tal, amb un assentament de Cisjordània. I aleshores un comando palestí el segresta. El vídeo ha entrat a formar part de l'espectacle, no només suplint, suplint els fondos que ja hi havia abans de cel, sinó també intervenint en les escenes que no passen al vaixell. Hi ha molta gent que surt al teatre i em diu, és que clar, jo vaig veure la del 88, la del 2004 i ara aquesta. He estat també buscant moltes vegades, doncs, amb la dramatúrgia, amb la mitologia catalana i tal, i no hem trobat mai una història que s'adequés també al teatre musical. Com és que no n'hem fet cap més amb Degoll de Gom i el Guinovart? Perquè no hem trobat cap història prou potent, i potser també perquè diu, i si surt la meitat de bé, què? No?